Badalona espera impacient l'arribada de la Volta Ciclista a Catalunya. I és que es tracta d'una cita anual obligatòria per a tots els amants del ciclisme, que enguany en podran gaudir sense moure's de casa. Per nosaltres, que cada any anem a etapes de la Volta, pues és el millor que ens pot passar, no? Que estem a la nostra ciutat i tinguem el que ens agrada, veure una Volta de professionals a la nostra ciutat. I per tant, bueno, gaudirem molt, molt d'ella. Tenim preparat a veure, pues, parlar amb els corredors professionals, els nens van, es fan fotografies, s'ho passen molt bé. I tenir-lo a la nostra ciutat, pues, ja ens va passar amb el Tour de França, a la Volta passant més cops, i bueno, esperem que segueixi així. Des del Club Ciclista Badalona se celebra que la Volta entri per la Conreria. És que si vens a Badalona en bici i no passes per la Conreria, és no venir a Badalona. La Conreria és un port petit per als professionals de quarta categoria, però és un port emblemàtic per la gent que anem en bicicleta a Badalona. La Vallensà i la Conreria, però sobretot la Conreria, mira, ens fa sempre molta il·lusió fer-la i jo què sé, és el nostre port de muntanya, el de Badalona. Els badalonins que no vulguin perdre's la Volta tenen una doble oportunitat per fer-ho. Dissabte a la tarda finalitzarà la sisena etapa davant el Centre Comercial Màgic Badalona i diumenge al matí sortirà des de la plaça Assemblea de Catalunya.